Comencem el vlog de la ruta de tapes per Roses. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Doncs avui hem vingut a Roses, que fan la ruta de tapes, que dura del dia 6 al 15 d'abril. Quants llocs hi ha, Marta? 71, sembla. Hi ha 71 llocs on fan les tapes. I ara, que és al matí, quina hora és ara? T'ho vaig preguntant tot perquè no ho sé. A les 11:30, quasi. A les 11:30. Són 2:45 i hem vingut a fer una etapa al Dori Dori, que és A la Riera. una pastisseria, De la Riera. i l'etapa és un brownie. I de veure podies demanar aigua o moscatell. Així que comencem bastant bé la ruta. És bo? Boníssim. El vaig a provar, doncs. Ah, mireu on és la Zuma, també. Zuma, saluda els caricos. Com va la ruta de tapes? Molt bé, però a mi no em donen res. Bueno, perquè has de fer règim, tu, Zuma. Que va dir el veterinari que pesaves uns quilos de més, eh? Sí, ja ho sé. I hem fet l'etapa del Dori Dori, com podeu veure. Estava molt bona. I us diré exactament el que era. Mireu. Era un pastís de xocolata 100% artesà, amb un toc de fruites vermelles, dolç típic americà fusionat amb moscatell de l'Empordà. Ben bo era. La Marta, aigua. Que vols beure aigua, Zuma? I seguim. Ara estem a la Ribereta. I aquí mengem hamburguesa de carn picada de pollastre i espinacs, amb ou de guatlla i maionesa. Mireu quina pinta que fa. Aquest bar ja vam venir l'any passat, que també vam fer l'etapa i ho vam fer molt bé. I aquí a la Zuma li agrada molt perquè hi ha uns abeuradors per gossos també a les cantonades i ha pogut beure aigua també. Així que de moment va molt bé. El dia s'està aguantant, està una mica núvol, però de moment s'aguanta. Doncs ja hem fet la segona etapa i ens ha agradat molt, Marta? Sí, molt bo. Era l'hamburguesa aquesta que heu vist i estava molt bona. Doncs ara estem al Poke Corner. Aquí fan botifarra dolça, diu. Què és, Zuma? T'agrada? No sé si ho havíem dit, que cada etapa, el tapa i la beguda val 2,5. Ara estem al Crocs i anem a fer sèpia en pèsols. És la quarta ja que fem. Doncs ja en portem 4. Ara ens hem vingut a caminar una mica perquè volíem fer un altre que és just al costat, porta per porta del que estàvem, i així no fem baixar res. Sí. Hem anat a caminar una mica abans de fer la cinquena etapa. Una mica perquè la tercera i la quarta eren bastant consistents. Sí, són molt completes. Ai, però hem de fer la de pastís aquella, de postres. Que queden dos que ho vull fer. Bueno, hem estat mirant tot el prospecte. No? Sí, està superbé. Hem estat mirant tot el prospecte amb les que hi ha, perquè n'hi ha 71 llocs diferents on en fan. És impossible fer-los tots. O sigui, tot Roses i Santa Margarita també. Encara no es paga, Caricús, si voleu venir, encara no es paga, mireu el parquímetre. Bé, Caricús, i ara fem una volta per aquí al passeig marítim. Estem arribant al port i ara he pensat amb una pastisseria molt bona que hi ha aquí a Roses, a Gran Cairó, que fan també una etapa que aquesta és com la de postres, no? Per tant, també l'haurem de fer. I no sé, s'estan acumulant les idees. S'ha de venir més dies, Caricús, perquè, o almenys fent algunes al migdia i algunes al vespre, que també es poden fer. A cada lloc et donen una butlleta, cada persona té una butlleta, en tenim dos. Ens han segellat els llocs on hem anat, que són els 4 aquests. I per optar en el concurs, o sigui, per entrar al sorteig, has de tenir com a mínim 9 segellades. Per tant, com que les 9 no les tindrem... No, perquè 9 ara ja en portem 4 i ja estem bastant tips. Mireu, Caricús, les aigües que porto de la Marta. Aquesta que està a mitja. Aquesta és petiteta. Una sencera. Petita.
Una mitjaneta. I una altra sencera. Ah, no, és petita també. Vaig carregat. Això és perquè en un lloc he demanat una Coca-Cola i m'han portat un gotet de Coca-Cola i llavors ja no he begut aigua. Fer un dinar així de tapes ens agrada molt perquè aquí és poc típic no fer això, segons on vas és molt més típic anar de tapes i anar a dinar o sopar de tapes. I aquí només ho fem quan fan aquestes rutes especials, la ruta de tapes a Roses o la ruta de tapes a un altre lloc, que ja et donen el prospecte amb els bars assenyalats, la tapa que fan a cada lloc, però ens agrada molt, està molt bé fer-ho. Ara estàvem mirant la llista de tapes i n'hi ha que són molt enginyosos. Hi ha un lloc que es diu Ca la Sogra i fan fins als pebrots a la sogra. Un altre, que és a Can Ramonet, que fan Donald Trump Sandwich. I és porc. És entrepà de costelles de porc i salsa barbacoa, inspirat en la Ruta 66. Així que ara que hem de fer una passejadeta i anem a per la 5ª. Al final hem vingut a fer l'etapa de postres ja, perquè en volíem fer una altra abans dels postres, però estem bastant tips ja. I per no quedar massa atapeïts, hem vingut ja a fer l'etapa de postres a Can Cairó i ara us l'ensenyem. Hem acabat la ruta de tapes que hem fet per dinar. Hem acabat superbé, És molt recomanable, Si mai ho podeu fer-ho, tot i que dura poquet perquè enganxa 2 caps de setmana. Només, però... Ui, la Marta ja veig que se'n perd per alguna botiga. Bé, doncs res, si mai podeu fer-ho, i us ho recomanem molt. Enganxa 2 caps de setmana, i tota la setmana també, però clar, si no vius aquí és complicat fer-ho entre setmana, però si es pot fer val molt la pena perquè està molt bé. El nivell de les tapes és molt bo, surt bé de preu, i la relació qualitat-preu és molt bona, i hem quedat molt contents. De la Marta no sé on és. Marta? Marta? A veure, deu haver entrat a alguna botiga, mira. Mira, zooma. Ah, sí. La tenim per aquí dins. Està allà mirant. Bé, caricos, aquí s'acaba el nostre vlog de la ruta de tapes de Roses i avui saludem a 2 caricos més. A qui saludem avui? Jo vull saludar a la Júlia Ferrer. Hola, guapa! Hola! Gràcies per veure'ns. I també saludem a la Paula Sabater. Hola, Paula! I en Roc també us saluda, caricos. Doncs ja ho sabeu, si voleu que us saludem en els pròxims vídeos, només heu de deixar un comentari amb el hashtag Salutació Caricú. Doncs des d'aquí la platja de Roses. Si us ha agradat el vídeo d'avui, doneu a like I subscriviu-vos al canal de la família Caricú. Adeu, caricús! Trepitja fort, Roc, sigues més valent del que he estat jo, dibuixa'ls i un somriure. Trepitja fort, Roc, trepitja fort.